seminari d'avui, com heu pogut veure, es tracta una miqueta de veure quines opcions ens ofereix el Moodle, el campus virtual de la URB, val? per fer exàmens o proves avaluatives, però presencials. No es tracta de que els estudiants facin pel seu compte o responguin aquests qüestionaris a casa seva, sinó que la idea és fer servir aules, espais de la universitat, val? Per fer exàmens. D'acord? Llavors, en la sessió què veurem? El que no veurem és totes les opcions des de zero de com configurar un qüestionari, de com crear preguntes, quins tipus de preguntes té. Val? Això dona per uns quants webinaris. El qüestionari de Moodle, l'activitat qüestionari, és una activitat molt àmplia que dona moltíssimes opcions i no tindríem temps, d'acord? Llavors, l'objectiu és conèixer, en general, per sobre, les opcions que el campus virtual ens ofereix. I la segona part seria donar unes propostes per dur a terme aquests exàmens presencials, d'acord? Que té més a veure amb la logística, potser que no pas amb la part tècnica de configurar aquestes activitats, d'acord? Llavors, veurem aspectes generals de l'activitat de qüestionari al Moodle, quins paràmetres hauríem de tenir en compte per aconseguir aquest objectiu, val? Del qüestionari, per aconseguir que el perfil de la prova sigui una prova presencial, diguéssim. Llavors, bueno, algunes accions suggerides, no? per dur a terme aquesta prova dintre de l'aula. I després parlarem del navegador segur d'exàmens. Llavors, quins avantatges nosaltres veiem des del punt de vista d'utilitzar el Moodle per fer exàmens en espais de la universitat presencials, en aules de la URB? Els qüestionaris s'autocorregeixen sempre i quan sigui de tipus test, siguin preguntes de múltiple opció, de verdader i fals, etcètera, etcètera. Si el perfil de la prova és aquest, són aquests tipus de preguntes, la correcció és automàtica. Vull dir que després només ens cal revisar que tot estigui correcte, però no hem de qualificar, no hem d'avaluar pregunta per pregunta per després proporcionar als estudiants la qualificació final. Tot això va automàtic. Els qüestionaris, o sigui, aquests exàmens, també ens permeten plantejar preguntes obertes. Val? Després ho veurem. En aquest cas, la part de preguntes d'opció múltiple, de verdader i fals, d'altres tipus, d'aparellament, etc., les de correcció automàtica, es corregirien automàticament i aquestes de resposta oberta doncs, les hauríem de revisar prèviament a que se li mostri a l'estudiant la qualificació final. A veure, una prèvia, perquè em saltaré algunes coses si més o menys tots heu utilitzat el qüestionari com a activitat dintre del Moodle, encara que no sigui per fer exàmens. Val? Llavors, entenc que la majoria haureu utilitzat el qüestionari utilitzant l'aixeca mà. D'aquí em podríeu dir els que no heu utilitzat mai el qüestionari? O sigui, tenim algú que no hagi utilitzat mai el qüestionari a Moodle, que no hagi creat mai preguntes, que no hagi creat mai un qüestionari? O si voleu engegar el micro i dir-me, doncs jo no n'he creat mai cap. O sigui, en principi entenc que tots heu trastejat amb el qüestionari, n'heu creat algun, n'heu creat preguntes. Val. És que, bueno, així adapto una miqueta el discurs i potser no em faig massa repetitiu amb coses que són bastant, bastant elementals. D'acord? Llavors, utilitzar el qüestionari com a eina per fer exàmens dintre d'aules, val, ens permet també el fet que, utilitzant les pròpies opcions que ens dona el qüestionari, podem generar exàmens diferents en una mateixa prova. És a dir, és molt senzill fer que cada estudiant tingui un examen diferent a través dels sistemes aleatoris d'assignació de preguntes o de l'ordre
de les respostes dintre d'una pregunta, si utilitzem preguntes de múltiple opció, d'acord? Fins i tot, també, o sigui, tenim tres formes de barrejar, o sigui, que les preguntes siguin diferents, que s'agafin, que cada pregunta vingui d'una carpeta, d'una categoria de preguntes, que s'agafi aleatòriament. Clar que amb això hem de tenir molta cura que les preguntes que conté aquesta categoria, doncs, avaluïn el mateix, no? Tinguin el mateix nivell de dificultat semblant, etcètera, etcètera, no? Llavors, dintre d'una pregunta, que les respostes es barregin i dintre del global de l'examen o de la prova, que les preguntes també es barregin, val? O sigui, és molt senzill que utilitzant aquestes tres opcions, cada estudiant a la pràctica tingui un examen completament o significativament diferent del company del costat, val? Llavors, tota la feina de preparació, de preguntes, totes aquestes proves són reutilitzables, tant les preguntes com els qüestionaris, val? Sabeu que amb l'opció de fer còpia, d'importar d'un curs a un altre, fem servir, però també ho podem fer servir dintre d'un curs acadèmic, entre una assignatura i una altra, que si tenim un qüestionari fet, doncs el podem reutilitzar, d'acord? No l'hem de generar des de zero, ni cada curs acadèmic, ni entre diferents assignatures que puguem tenir a diferents grups on impartim matèries similars, d'acord? I com a últim punt, i no menys important, doncs estalviem recursos tangibles o fungibles. Estalviaríem paper, molt de paper, i l'espai on guardar-lo, val? Perquè tot queda guardat. Sabem que al campus virtual tenim accés de consulta de com a mínim tres cursos acadèmics, d'acord? Llavors, bueno, és evident que hi ha un estalvi important de paper i d'espai. Llavors, què podem fer amb un qüestionari? Reenganxo amb el punt anterior. Podem crear diferents tipus de preguntes, val? O sigui, tenim opció múltiple, tenim verdader i fals, tenim resposta breu, numèrica, calculada, resposta oberta, aparellament, respostes incrustades, d'acord? O sigui, pràcticament totes, quan generem la pregunta, ja deixem indicades quines són les opcions correctes. Per tant, aquell punt d'autocorrecció tindria efecte, excepte, doncs, en aquestes que... excepte les de resposta oberta, d'acord? Que són les de desenvolupament, d'acord? Aquesta que surt aquí de resposta breu són... La resposta breu és una frase, una paraula. O sigui que en aquesta sí que es deixa ja indicada quines respostes es considerarien correctes, quines es considerarien parcialment correctes. Hi ha una gradació, no? Llavors, el que us comentava abans, podem barrejar les opcions dins de la pregunta, a les preguntes d'opció múltiple. Podem barrejar preguntes, podem paginar les preguntes, també preguntes aleatòries. El que us comentava, que les preguntes que se li mostren a l'estudiant venen d'una carpeta, d'una categoria, on hi ha un conjunt de preguntes. Doncs cada cop que un estudiant clica per respondre la prova, doncs aleatòriament se li agafa una pregunta. El que ens permet també el qüestionari és decidir quin feedback veurà l'estudiant en cada moment. O sigui, tenim opció de posar feedback per una pregunta, per una resposta concreta d'una pregunta. També tenim feedback per posar-li en el global del qüestionari. O sigui, quan l'ha respost tot, doncs podem definir un feedback, per exemple, pels estudiants que han tret entre un 8 i un 10. Val? Un altre feedback diferenciat pels estudiants que han tret entre un 6 i un 8. D'acord? O sigui, això és totalment configurable. I tenim una opció que ens facilita moltíssim la correcció de preguntes obertes. Val? Després miraré de mostrar-vos un exemple d'això. Llavors, què farem primer? El que primer farem és, i sí que m'heu dit que tots heu trastejat amb el qüestionari, però el que faré és entrar com si simulant que sóc un estudiant, val? I contestaré ràpidament dos qüestionaris molt breus. Un que és amb preguntes obertes i un altre que és amb opció múltiple, d'acord? Llavors, aquí he preparat un exemple, val? Llavors, aquest
primer parlar, bueno, fem primer aquest d'opció múltiple. Va, doncs, bueno, l'estudiant sabeu que entra aquí, entra a l'aula, té el qüestionari obert, contesta el qüestionari. Tenim opció d'activar o sigui, que accepta el text de que ell és autor de tot el coneixement, diguéssim, que utilitza per les respostes i, per tant, doncs no farà còpia, etcètera, etcètera. I tenim opció de posar una clau als qüestionaris i això tant, sigui un examen o sigui un qüestionari. Ja, sí, no. Va, llavors, anem i tenim doncs, unes preguntes per aquí, val? No sé, no m'hi miro, eh? No llegeixo, me les hauria de saber. D'acord. L'estudiant respon les preguntes, siguin 5, siguin 50. I envio. Va, ara torno a l'aula i anem amb aquest altre qüestionari en el que tenim doncs, respostes obertes. Aquí faria tot el desenvolupament de les seves respostes. Bé, aquest és una pregunta de resposta oberta, però que es basa en un document que li deixem a punt. En aquest cas és un Excel, si no m'equivoco. Bé, se suposa que aquí hauria de fer el que sigui. Val? I en aquesta resposta, l'estudiant ens penjaria aquest document, en aquest cas aquest Excel. Espera. O sigui, li podríem demanar que ens expliqués ens descrivís el procediment que ha seguit, etcètera, etcètera, i aquí ens penjaria el seu document. Val? O sigui que a part de demanar-li un text, també li podem demanar que ens adjunti un document a partir de... o sigui, un document que li hem deixat de base per fer la pregunta. D'acord? Va. Bé, doncs ja tindríem les dues respostes a les dues proves d'aquest estudiant. Llavors, hem fet aquest punt. Quin feedback podem veure i en quin moment? Bé, llavors, això, ara el que faré és m'agafo la vista del docent d'aquestes proves. Val? Llavors, el que sí que volia comentar-vos és això d'aquí, les opcions de revisió. Bé, en el fet de la prova, la configuració que tenim d'aquests dos exemples que hem vist és que a l'estudiant, quan acaba de contestar o mentre es contesta, no li donem cap tipus d'informació ni sobre els punts que va traient de cada pregunta, ni si és correcte el que contesta o és incorrecte. No li donem tampoc cap tipus de retroacció. Val? Tinc aquesta retroacció global marcada, però que l'únic que... O sigui, l'únic... És un text genèric de gràcies per haver contestat la prova. En els propers dies et donarem la qualificació, d'acord? Que és el que veia l'estudiant per aquí. Val? En aquest cas no en té, però en aquest altre em sembla que sí que li teníem posada. Val? La retroacció global seria quan l'estudiant ha contestat, has finalitzat la prova, en els propers dies veuràs la qualificació, rebràs una notificació a través del fòrum de notícies. D'acord? Llavors, penseu que o sigui, podem decidir fins i tot en cada un d'aquests moments, mentre s'està responent, després de que hagi respost, mentre tingui encara la prova oberta, quan s'hagi tancat la prova, quina informació veurà. D'acord? Llavors, en una prova en la que potencialment hi pot haver preguntes que hem de revisar nosaltres, a posteriori, aquestes de resposta oberta, doncs bé, a diferència potser d'una activitat que l'alumne fa doncs, a mode d'autoavaluació o per entrenar, doncs aquí no marquem res de tot això. D'acord? Aquesta la tancarem. Va. Llavors, aquí, per aconseguir les dues proves que hem vist d'exemple,
què és el que hem de fer com a docents? Doncs, evidentment, hem de preparar les preguntes, vale? I hem de generar el qüestionari i configurar els paràmetres. Llavors, en la fase de preparació de l'examen, prepararem les preguntes, configurarem el qüestionari, afegirem les preguntes i configurarem aquests paràmetres. Val? Llavors, respecte a als espais de la universitat on hem de fer aquesta prova, és important que fem una reserva dels espais, tenint en compte els ordinadors que necessitem. Llavors, clar, en molts casos hi ha assignatures amb molts estudiants. L'aulari que tenim, tenim... Aquí tenia... No sé si això és... Un segon. Després us comentaré aquí. Tenim documentació així d'ajuda, pàgines d'ajuda. Però bé, això més o menys és una relació d'aules d'informatitzades de docència, que diuen aules amb PCs, amb ordinadors. Llavors, clar, tenim... Bueno, veig aquí que n'hi ha una amb molts ordinadors, però no és l'habitual. A Campus Catalunya, per exemple, doncs sí que en tenim una amb 60, l'altra amb 37, però bé, aquelles assignatures que tenen 100 estudiants matriculats, és complicat fer-los cabre tots en una mateixa aula. Llavors, opcions. Si volem que la prova sigui simultània, doncs en reservem més d'una aula. Hem de procurar tenir algun cop de mà, algú que ens doni un cop de mà doncs, per estar vigilant una mica mentre es fa la prova. El que podem fer és també fer torns, per exemple. Podríem, utilitzant el sistema aquest de preguntes aleatòries o de barrejar o de doncs, mirar de fer torns, i si pot ser que sí, que vagin seguits perquè no hagin tingut massa temps de parlar entre ells. Dependrà una miqueta de la temàtica, del tipus de preguntes, si són preguntes de conceptes, si són preguntes de respostes molt concretes, no? Si són preguntes més de desenvolupar, doncs, bé, si en tenim vàries i són aleatòries, doncs tampoc ens ha de preocupar, no ens hauria de preocupar que siguin tots diferents, no? Bé, això s'ha de valorar en cada cas, en cada assignatura, en funció de la quantitat d'estudiants i en funció una miqueta de la disponibilitat que hi hagi d'espais i de la disponibilitat que hi hagi de temps, també, no? Llavors, a nivell de configuració del qüestionari, el que farem per una prova és limitar un sol intent al qüestionari. Val? Sabeu que els qüestionaris podem deixar nombre d'intents il·limitat, o que sigui més d'un, en aquest cas seria un de sol, o sigui, l'estudiant podrà contestar un cop. I llavors, per seguretat, aconsellem sempre definir una contrasenya per poder respondre. I això el que ens permet, d'alguna forma, és assegurar-nos de que quan tots els estudiants estan a l'aula, tenen un ordinador engegat, els hem indicat que entrin dins de l'aula virtual on tenim la prova, hagin accedit o hagin fet clic a sobre de la prova, que els hi surti la finestreta, no els hi demana la clau. I quan tots estan en aquesta situació, val, podem sincronitzar d'alguna forma, per dir-ho d'alguna manera, l'inici de la prova. Els hi proporcionem la clau que haurem posat i sabem que a partir d'aquell moment doncs, comença a comptar el temps. D'acord? De totes maneres, el qüestionari també ens permet, aquí sota ho tenim també, ens permet posar el temps que té disponible, és a dir, el que ens permet la contrasenya és més o menys que tothom comenci al mateix moment, però el temps global que tindrà l'estudiant per respondre serà el que tindrem definit, no? O sigui, si són 30 minuts o són 60 minuts. Vull dir que el fet de que amb algú s'equivoqui entrant la contrasenya o el que sigui no el penalitzarà, perquè en el moment que entri, doncs, el model li proporcionarà el temps que tinguem definit com a límit, d'acord? Llavors, és important, abans que es faci la prova, això també proves en paper, el mateix, no? D'indicar, o prèviament, abans de fer la prova, informar l'estudiant quin tipus de prova farà, no? Si haurà de respondre 25 preguntes, 50, 100, de quin tipus seran, no? Com puntuarem, si són de múltiple opció, doncs quin criteri seguirem. Si hi ha quatre opcions, què farem? Donarem un punt positiu a les respostes correctes? Penalitzarem amb un tercer els incorrectes? O si n'hi ha cinc, doncs
un punt i 0,25 o bueno, el criteri que sigui, no? Llavors, quina serà la nota per aprovar? Si s'aprovarà amb un 5 o requerirà un 7 per aprovar, per exemple. Vale? El temps disponible, com us deia, també és important que quedi ben clar. Llavors, el que és important, com que no utilitzarem paper, utilitzarem ordinadors que triguen a arrencar, que triguen, hi ha vegades que bueno, per qualsevol contratemps que hi pugui haver, no? El que aconsellem és això, anar 20 minutets abans a l'aula, posar en marxa l'ordinador del docent, val? I accedir a l'espai de l'assignatura. El que no hauríem de fer és projectar la imatge en aquest cas, val? Llavors, el fet de tenir engegat l'ordinador ens facilita una miqueta el fet aquest de que si utilitzem una clau, per exemple, doncs la puguem escriure i que tothom la vegi clara i que no hi hagi equivocació. Altres eines que tenim també per diguéssim, per estar més segurs de que ningú des de fora accedirà, etcètera, etcètera, és tenir el qüestionari tancat o fins i tot l'ull tancat directament, eh? I llavors, tenir l'ordinador encès amb accés dintre de l'aula virtual doncs ens dona l'opció aquesta que, si tornem a la situació que us descrivia abans, no? Que tots els estudiants estan asseguts, a punt de començar, amb tot engegat ja, doncs en aquell mateix moment puguem obrir la prova, puguin entrar la seva clau, val? I en el moment que siguem conscients que tots han entrat la seva clau, doncs, com que tenim l'ordinador engegat, podem editar els paràmetres de la prova i podem canviar aquella clau. És a dir, sí que segurament estaran els dispositius mòbils, els hauran d'haver deixat no sé on, a les bosses a l'entrada, etcètera, etcètera, però si algú doncs, fos prou hàbil com per proporcionar aquesta clau d'accés amb algú que estigués fora, doncs fent aquest canvi de clau, el que fem és impedir que la clau que han utilitzat per entrar continuï funcionant. Si fem canvi de clau, a partir d'aquell moment no implica res pels estudiants que ja han accedit a fer la prova, però sí que té implicacions pels nous que volen, pels nous intents que hi hagi d'entrada, no? Aquestes cosetes. Per això és important que tinguem un ordinador, sigui el portàtil que portem o l'ordinador de l'aula, val? Després, 10 minutets abans de l'inici de la prova, ubiquem els estudiants, a criteri de cadascú, no? Posem en marxa els ordinadors, cobrin el navegador, que cedeixin al campus virtual. Llavors, el mateix que faríem amb una prova de paper. Revisem la identitat, no? Si són poquets i els coneixem, doncs potser no cal, però si són molts, doncs que acreditin la identitat amb el document que els indiqueu. Si és necessari signar amb un full d'assignatures, doncs també es passa. Llavors, a l'hora de la prova, una miqueta la seqüència doncs, seria això. Els demanem que accedeixin al campus virtual, a l'espai on hi ha el qüestionari. En el moment que tots diguin estar a punt, aquella clau d'accés que heu vist que he posat en el primer, els hi proporcionem la clau, accedeixen a la clau, ens movem una mica per l'aula i observem que tot funciona correctament, que tothom va entrant, i si hi ha alguna incidència puntual, doncs bueno, sempre es pot resoldre. I llavors, en el moment que veiem que tots estan contestant preguntes, doncs és quan des de l'ordinador de l'aula o des del portàtil podem anar als paràmetres i canviar aquesta clau. Val? Us ho comento això perquè hi ha hagut algun cas de que aquesta clau no s'ha canviat i llavors algú aconsegueix passar l'accés o algú altre que té les mateixes credencials d'accés. Però vaja, que sapigueu que, clar, tot això queda registrat. Vull dir, si tenim un registre de les persones que físicament hi ha a l'aula i després, quan s'ha acabat la prova, llistem els estudiants que han contestat, doncs és fàcil veure si la relació encaixa o no encaixa, no? Si hi ha algú de més i a veure qui és aquest de més, no? Però hi ha hagut casos en què no hi ha hagut aquest control i que després algú altre amb les credencials d'algú, bueno, o amb les credencials d'algú que hi havia a l'aula i aquest que hi havia a l'aula ha entrat, vés a saber amb quin usuari,
doncs algú altre respon el qüestionari en nom d'algun company i coses d'aquestes. Vull dir, però que són coses que amb el sistema habitual de control d'assistència i de, es pot evitar molt fàcilment, d'acord? Llavors, canviant aquesta clau, evitem això. Evitem que qualsevol estudiant que en aquell moment no estigui dins del qüestionari pugui entrar, d'acord? Val. Llavors, bé, com a últim, quan s'hagi acabat la prova, doncs, per evitar que ningú més entri, però podem tancar-li l'ull i ja està. I allò queda bloquejat totalment perquè ningú, ni tenint clau, ni sense clau, ni que hi pugui entrar de cap manera. De totes maneres, això ja és quasi seguretat obsessiva, no? Perquè el registre de quina hora s'ha començat el qüestionari, quant de temps s'ha estat contestant, etcètera, tot això queda desat. I vull dir, si en el llistat de respostes vegéssim alguna dada d'aquestes que no quadra, seria evident que hi ha hagut alguna irregularitat, no? Una miqueta, una imatge d'uns estudiants responent la prova i el que us comentava abans, els hi donem la clau, accedeixen, ens movem una mica per l'aula, doncs per aquí darrere ja veiem si tothom té obert el que ha de tenir obert, no? El qüestionari o tenen altres coses obertes. Vull dir que en principi és molt senzill detectar si en una pantalla si està projectant alguna cosa que no toca, no? Val. No sé si hi ha algun dubte fins a aquí o alguna pregunta. Amb el que he explicat fins ara, suposo que és bastant de sentit comú tot. No sé si us he explicat res nou. Sònia, veig que aixeques la mà, engega el micro i parla. Hola. Hola, Sònia. Hola. Què tal? Sí, em sentiu bé? Vale. Sí, sí. Jo tinc la pregunta de, davant d'aquest límit que tenim en els diferents centres d'ordinadors, algú té l'experiència d'haver fet exàmens però amb els propis ordinadors dels alumnes en una aula que no sigui d'informàtica? O algun centre que té 80 ordinadors portàtils per fer exàmens? Em sentiu? Sí, sóc l'Isabel Ferrando. Val. Mira, jo això ho he fet. Ho he fet, això que dius. I què tal? Els estudiants, hi ha anys que estan encantats i anys que es queixen. Estan encantats perquè jo soc de jurídiques, llavors, bueno, cada vegada s'ha anat millorant més, però a l'aula d'informàtica tenim molts estudiants i potser estaven preocupats perquè alguns ordinadors no funcionaven. Bueno, el cas, poder portar, es feia venir a l'aula amb el seu ordinador, el primer any que ho vaig fer, i llavors porten l'ordinador, però clar, has de tindre un control brutal, no? Bueno, sí que he vist ara el que ha explicat l'Andreu, però bueno, has de tenir un control molt, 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 molt important. I després que alguns tenen problemes de connexió, no? Que no s'han pogut, però bueno, al final va sortir bé. Alguns es connectaven a les dades del mòbil, altres a les meves dades, però clar, vaig trobar que no era prou seriós. Llavors, les últimes vegades que he fet a l'aula d'informàtica, què faig? Bloquejo totes les aules d'informàtica i llavors m'asseguro que acaben tots. Però a l'aula, després també aquest l'any passat, els estudiants són juristes, llavors, bueno, alguna cosa aprenen, i llavors et diuen, no, jo no faig l'examen si vostè no em garanteix un ordinador que funcioni. Jo el meu ordinador de casa no el porto. Clar. No sé si et planteges això. Conclusió, que a partir d'ara jo ho vaig fer això, però em curo en salut, no vull que cap estudiant em digui que no li he garantit l'ordinador. Bueno, i llavors, tot i que en el seu dia vaig oferir, si algú no té ordinador, tal, que ho digui, que ja buscarem. Però jo vaig a la informàtica a la classe, no. No sé si és això que preguntaves, eh? Sí. Jo, a mi m'ha passat, ho he fet i ho hem anat canviant. De fer-ho a l'aula, et penses que, clar, arrel del Covid, no? Estàvem tots acostumats a fer-ho des de casa, vam dir, va, doncs ara ho fem a l'aula, no? Però jo crec que és perillós, perquè hi ha algú que sempre se't pot queixar perquè no li has garantit l'eina per fer l'examen. Bueno. I clar, i demanar pressupost per una RAM o un el que sigui, equipament docent de 90 ordinadors, això seria caríssim, no ho ha fet ningú. Jo ho faig, primer tenim 100 estudiants i jo faig un examen test. A jurídiques tenim 3 aules d'informàtica i jo crec que 90 ordinadors hi són. Ara no vull, no sé on està, en quin campus estàs, però a veure si ara tots no. Nosaltres a Medicina tenim una aula en una unitat docent en un dels edificis i en un altre en el que és
la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut al centre de Reus només té dos aules i no seria viable. A veure, fer-ho a l'aula, bueno, aquí està l'Andreu, que t'ho dirà millor que jo, fer-ho a l'aula és totalment viable. Vull dir, si ho fas en temps com aquell, a mitja hora abans, ofereixes, fas un correu, no?, que tothom vingui amb el seu dispositiu, fas la prèvia preparació perquè no puguin accedir, a depèn de quins llocs, bueno, no sé, és viable. Però jo em vaig trobar l'any passat que la gent se'n queixava, perquè alguns perquè deien que ells no tenien per què portar el seu ordinador. Però, bueno, viable, eh? Bueno, sí, per estar, que no ens hi caben. Gràcies. Sí. Us volia comentar, tècnicament és perfectament viable, no hi ha cap problema. Un ordinador necessita molts pocs recursos per accedir al campus virtual. Vull dir, no es necessita ni cap gran connexió a internet ni cap gran maquinari. No. Tècnicament és totalment viable. Els únics inconvenients són aquests que sentíem ara. O sigui, que un estudiant et digués, no, per fer la prova o proporciones tu la màquina per fer-ho o jo no tinc per què portar el meu dispositiu, no? Lligat amb això, clar, volia insistir en el fet aquest. Viable ho és, però sapigueu que la universitat, a nivell de dispositius personals dels estudiants, el CAU, el SAU, doncs no hi dona suport. Llavors, qualsevol problema que hi pugui haver, clar, ens haurem d'espavilar nosaltres de com resoldre'l. No sé, imaginem, que el dia de la prova, doncs, amb un estudiant, no sé, li entra un virus a l'ordinador i li peta la sessió i no pot acabar la prova, o no sé, o té algun altre tipus de problema, no? Llavors, clar, ens haurem d'espavilar a donar-li una resposta o una solució, ja sigui permetent-li fer la prova el dia següent amb un ordinador de la URB. No ho sé, eh? Vull dir que tot té solucions, però hem de ser conscients de que en els dispositius personals suport tècnic oficial de la universitat no n'hi ha. Llavors, lligat amb el que comentava al principi de tot, opcions, si són exàmens tipus test, dels que tenim moltes preguntes, dels que tenim bancs de preguntes, dels que podem fer servir tots aquests sistemes de preguntes aleatòries, no sé, Sònia, també et podries plantejar de fer la prova per torns, no? Veig que teniu dues aules de 20 ordinadors. Bueno, tenim molts problemes en les èpoques d'exàmens, sí, perquè són tres ensenyaments. O sigui, doncs, ja escolta, plantegem una política de centre que per espais no és viable. Va. Jo potser no t'ho hauria de dir, però podries, no sé, podries fer un pilot de que els estudiants es portin el seu dispositiu i fer la prova amb el seu dispositiu. Ja. Amb una aula normal, que cadascú estigui amb el seu portàtil i ja està. I llavors, tot el que he explicat i tot el que estem compartint en aquest webinari serveix perfectament, val? Totes les mesures per prevenir frau, etc. Tots els aspectes tant de configuració tècnica com de la dinàmica de l'examen, preparació, durant, després, etc. Tot és perfectament vàlid. I bé, fins i tot la part ara que explicarem, que és el navegador segur d'exàmens, que és una opció més que tenim, també seria vàlida, tot i que jo no hi crec gaire, però és una opció que hi és. Ara l'explico. Llavors, ja et dic que tècnicament no hi ha cap estudiant avui en dia que no tingui el seu ordinador portàtil, perquè el necessiten per treballar, o sigui, per estudiar i per fer el seu dia a dia, vull dir que és... I, a veure, també hi hauria opció de fer algun mixte, no? Que aquell que realment no tingui dispositiu, doncs, no sé, aquest el pugui fer a l'aula i els altres, doncs, a l'aula del costat amb el seu ordinador. L'únic que ens exposem és això, de que durant la prova, doncs, hi hagi algun problema puntual amb un ordinador, que això també podria passar amb un ordinador de la casa, de que resulta que hi ha 20 ordinadors, tenim 20 estudiants i un d'ells doncs no acabi d'arrencar o es pengi o vés a saber què. Vull dir que també hauríem de trobar una solució per aquest cas concret, no? No sé. Jo sí, en tot cas, quan els que decidiu fer proves, quan tingueu tota la part, diguéssim, de configuració de la prova, del aquesta configuració que us deia de limitar els temps, la clau d'accés, bueno, aquesta configuració que parlàvem,
ens podeu escriure un correu perfectament i donem un cop d'ull que ho vegem tot correcte, d'acord? I ja està. Pel tema d'utilitzar els ordinadors personals, el que potser jo recomanaria és que abans del dia de la prova, abans del dia D, un dia demanar-los, ei, mira, que la classe de demà, doncs, els últims 5 minutets de la classe entrarem a l'aula i respondrem una pregunta d'un qüestionari que tenim, un qüestionari amb una pregunta, per assegurar que tot funciona bé, que poden entrar dintre de l'aula, que poden clicar sobre un qüestionari i que poden respondre un qüestionari. I si això doncs, és el dia abans o dos dies abans de la prova definitiva, doncs, home, les probabilitats de que els hi continuï funcionant al cap de dos dies són altes, no? Vull dir que per reduir una miqueta tot el nivell d'incidència que hi pugui haver, no? Bé, si hi ha alguna coseta... Hi ha dues mans sí. aixecades? Hola, jo sóc la Conxita i tenia la mà aixecada. Hola, i Conxita. He seguit la vostra conversa i la meva és una apreciació, que és que jo estic al Baix Penedès. I llavors, al Baix Penedès, amb aquesta graella que has posat, no n'hi ha cap d'aula que hi hagi ordinadors per tots. La graella és vella. S'ha d'actualitzar. Bueno, és igual, però em sembla que si fos nou, em sembla que tampoc no hi és. I, bueno, i una mica gràcies a les idees que ens vas anant donant, bueno, pues, jo ho he intentat, però, clar, amb els ordinadors de l'alumnat. Però no ho he fet així, allò, en sèrio. He anat provant qüestionaris. I, bueno, gràcies a totes aquestes indicacions, doncs, bueno, ho tornaré a provar i miraré a veure si abans que arribi el dia D funcioni per tots, però, clar, sense aula, amb ordinadors per tothom. Però, bueno, només després, era al final, després, al final, la presentació aquesta, ja tenim enllaços de referència, val? Que aquestes indicacions que us estic donant les tenim publicades en pàgines d'ajuda. En tot cas, puc agafar la presentació i després del webinari us ho puc enviar per correu, vale? Perquè ho tingueu. O en un correu us poso els enllaços de... Quasi que millor que us posi els enllaços perquè si hi ha algun canvi en la taula aquesta o algun canvi en la informació, doncs la tindreu actualitzada. Però vull dir que les pautes que estem donant ara ho tenim recollit i publicat, eh? A veure, si ho tenia per aquí... D'acord, gràcies. D'acord, ho tenim. I jo també tenia una pregunta. Hola, Mireia. Hola, a mi m'agradaria saber si el Moodle té una opció de capar que es puguin obrir altres pestanyes o finestres o alguna cosa. Ara vaig. Vale. Ho explico i després, si queda algun dubte, tornes a intervenir, val? Sense cap problema. Perfecte. Sí? Val. Llavors, continuo. Si no hi ha cap més matxacada o ningú més que vulgui... comentar res? Tot en ordre. Molt bé, continuo. Val, llavors existeix el navegador segur d'exàmens. Val? Això és un projecte que porta bastants anys. Em sembla que hi havia un centre, una universitat suïssa. Bé, la qüestió és que això està compartit, està plenament integrat al Moodle i és un navegador segur d'exàmens. Doncs de la mateixa forma que tenim el Chrome o tenim el Firefox o tenim l'Edge o tenim el Brave, bueno, navegadors, no? És un navegador que serveix per respondre exàmens del Moodle i d'alguna altra plataforma, val? Però en el Moodle hi ha integració plena. Llavors, què proporciona aquest navegador a diferència dels navegadors convencionals? Doncs bé, són aquestes coses d'aquí. Si l'examen, o sigui, si aquesta prova, aquest examen, el Moodle, el configurem de manera que només es pugui respondre, o sigui, si l'indiquem, només es podrà respondre amb el navegador, no? En tots els qüestionaris hi ha una configuració que és això que veieu aquí sota. Doncs, si aquest examen s'ha configurat d'aquesta manera, encara que un estudiant intenti accedir amb el Chrome, no podrà respondre'l. El Chrome, qualsevol cosa que no sigui això, val? Llavors, la finestra del navegador queda pantalla completa i no hi ha absolutament cap botó, ni per tirar endavant ni per tirar endarrere, no poden escriure res a la URL, no es poden obrir noves pestanyes, no es pot fer res. Totes les tecles ràpides del Windows, no? Del Control-C per copiar, del Control-V baixa per enganxar, tot això no funciona res. Val? Imprimir pantalla tampoc no funciona res de tot això. Llavors, amb el ratolí, el botó dret que fem servir, no? Per seleccionar o per copiar o per enganxar, tampoc funciona res d'això.
Llavors, el fet de poder obrir altres programes tampoc funciona res. O sigui, no es pot obrir res. Llavors, clar, penseu que en el cas de que per fer la prova l'estudiant necessiti un Excel o necessiti obrir un navegador per buscar no sé quina informació a la xarxa, doncs no ho podrà fer, d'acord? O sigui que aquest navegador aniria bé o pot encaixar en proves que només... una prova tipus paper, que només hagi de respondre les opcions múltiples, hagi de fer, donar les seves explicacions a les preguntes, diguéssim, de desenvolupament i prou, però que no requereixi d'altres eines, d'acord? Perquè està tot bloquejat. Bueno, navegar per altres llocs està prohibit, d'acord? Llavors, a veure si això funciona. Aquí vaig fer una petita captura del que seria un estudiant contestant... Fixeu, és una icona, un navegador, on s'obre això i el que fa és... Veieu que el Windows per sota ho té tot obert, doncs quan ha entrat aquí el navegador... Ja faig pausa. Quan ha entrat aquí el navegador aquest, aquí sota, totes les opcions de Windows han desaparegut. L'únic que té és l'opció a la dreta del tot de tancar el navegador. Clar, si tenim preguntes que hi ha àudios, no? per llengües o que s'hagi d'escoltar algun àudio, doncs interessa que es vegi correctament, o sigui, que es pugui sentir. Val? I llavors aquí a l'esquerra l'únic que hi ha és la icona del navegador. Aquí n'hi ha dues perquè vaig haver d'afegir l'eina que utilitzava jo per fer la captura de pantalla, val? Però en principi no hi és, només hi ha el navegador. Doncs, bueno, accediria amb les seves credencials, igual que ho fa per accedir des d'un navegador convencional. Val. I fixeu-vos, aquest qüestionari, ja ho posa aquí, no? Aquest qüestionari s'ha configurat perquè els estudiants només el puguin respondre mitjançant el navegador d'examen segur. Llavors, aquí té el botó de contesta el qüestionari perquè està dins del navegador segur. Si estés fora del navegador segur, no m'obria el botó, no podria contestar-lo. Tindria un missatge de clic aquí per executar, per obrir el navegador segur d'exàmens. Ara us comentaré què passa amb aquest navegador segur, amb els ordinadors personals o amb els ordinadors de la casa. Val? Bueno, això és el mateix que hem vist abans. No? Això és comú a tots els qüestionaris. És el mateix d'abans. Tiro endavant. Això és el mateix. O sigui que al final, doncs... ja està. O sigui, la diferència està en tot això. Llavors, què hem de fer perquè un qüestionari s'hagi de respondre amb aquest navegador? Doncs bé, jo aquí estic com a... Faig un moment als paràmetres d'un qüestionari, val? Estem amb examen aula 1, opció múltiple. Per aquí baix tenim navegador segur. Perdoneu, eh? Val. Bueno, aquest, com que ja té una resposta d'un estudiant, ja no es poden canviar coses, però bueno, si vaig a... I per aquí en tinc més. A veure aquest. Bueno, tenim això. Sí o no, val? Llavors... Si li posem que sí, doncs l'haurà de contestar fent servir el navegador segur. Si jo, de fet, entro com un estudiant... Ara estic amb el rol d'estudiant. Si vaig aquí al navegador, clico al... Jo estic amb un Chrome ara, normal i corrent, però si clico aquí això és un qüestionari, 7-2, Safe Exam Browser, 2, proves meves, Llavors... Assignatura d'exemple, tinc el qüestionari, aquest qüestionari s'ha configurat perquè els estudiants només el puguin respondre, bla, bla, bla. I llavors aquí, clar, estic amb un Chrome ara, imagineu que estic al meu portàtil, al meu ordinador. Llavors tinc opció de tornar al curs. Des d'aquí, des del Chrome, no puc contestar-lo, no tinc el botó de contestar. Llavors l'única opció que tinc, bueno, tinc dues opcions. Una que és descarregar el navegador segur per instal·lar-lo, perquè clar, necessito que el meu ordinador tingui el navegador segur instal·lat. I l'altre botó que és iniciar el navegador segur. Val?
no apret, o sigui, no puc prema, o sigui, ara mateix no puc prema perquè la sessió de Teams em tancaria tot el que tinc obert ara a l'ordinador aquest, val? Més o menys és el que hem vist allà al vídeo. Això el que faria és obrir el navegador segur, li demanaria validació a l'estudiant i, a diferència del vídeo que hem vist abans, com que ja venim d'un qüestionari concret que es diu CEP2, que està per aquí, val? No caldria que l'estudiant busqués l'aula virtual, entrés a l'estudiant. Aquí ja venim d'un qüestionari, o sigui que aquí, després de prem aquest botó, el navegador segur, després de validar-se, o sigui que el que requereix és tornar a entrar el DNI i el password de la corporatiu, o sigui, de la URB, el navegador ja el portaria a la pantalla que toca per respondre al qüestionari. Si té clau, li demanaria la clau. Si tenim posades que ha d'acceptar les normes establertes sobre autoria, també l'hauria de marcar, val? O sigui, tota la resta igual, d'acord? Llavors, vale, això. O sigui, llavors, diferència entre ordinadors de la casa, ordinadors de la URB, fa temps, o sigui, ja prepandèmia ja vam demanar que des del SAU, o sigui, des dels equipaments per docència, que s'instal·lés el navegador. O sigui, en principi, tota la relació que hi ha d'aules que tenim, a les aules de l'URB ja hi ha el navegador instal·lat. Llavors, clar, si volem utilitzar-lo, només cal que configurem el qüestionari. El que recomanem sempre és, si s'ha de fer servir el navegador segur, com que hi ha diferents versions, hi ha moltes aules a la casa, les versions que potser hi ha en les diferents aules no són totes iguals. O sigui, per assegurar el tiro, en paral·lel amb el que us deia abans de si els estudiants han de fer servir el seu ordinador que el portin abans, doncs que es vagi a fer alguna prova, quan tinguem l'examen muntat, que es vagi a fer una prova prèviament a l'aula. O sigui, que es faci la reserva de l'aula, que s'obri un SAU, que això ja ho tenim parlat amb ells, de que necessitem fer una prova amb un navegador segur, d'una prova, i no res, 5 minutets, anar a l'aula, engegar un ordinador dels estudiants i provar de fer que tot va bé. Val? Llavors, si això va bé, doncs endavant. Llavors, què passa amb el navegador segur si volem utilitzar els ordinadors dels estudiants? Doncs bé, el que hauríem de fer és... que portin l'ordinador un dia a l'aula, abans de la prova, i fer una petita prova, fer un qüestionari, o sigui, dintre de l'aula muntem un qüestionari de prova per assegurar que tot va bé. Posem una pregunta, enunciat de la pregunta, veus bé aquesta pregunta? Sí, no, ja està. La configurem perquè s'hagi de respondre amb el CEP, quan vinguin a l'aula. Primer pas, els fem entrar en aquest qüestionari. Això que tinc aquí és un qüestionari normal d'una aula, que com heu vist l'únic que tinc diferent és que tinc posat que s'ha de respondre amb el navegador segur d'exàmens. Llavors, que portin l'ordinador, que es descarreguin el navegador segur, val? Que això és intern de Moodle. Aquí tenim versió per Mac i versió per Windows. Aquest és l'instal·lable de l'última versió que hem provat que funciona. Llavors es descarrega això, que són poquetes megas, s'instal·la el navegador segur. I quan estigui el navegador segur instal·lat, doncs vinga, ara anem a provar que us funciona tot correctament. Fan la prova, responen la pregunta aquesta, sí, sí, veig la pregunta, molt bé, i ja està. I llavors quan muntem la prova amb les preguntes bones i el dia que toca, doncs ja sabem que tot anirà bé, d'acord? Insisteixo en el fet de que la URB en els ordinadors personals no dona suport, però vaja... Tècnicament, val, llavors, ja per acabar, que ja m'he passat l'hora, val, això és el que us comentava, si s'ha de fer en una aula, fem la reserva de l'aula, anem a fer una prova, si ho hem de fer amb els ordinadors dels estudiants, doncs procedim com comentàvem fins ara, val? Val, llavors, aquí jo ja us dono la meva opinió. Jo, des del meu punt de vista, si és necessari el navegador d'exàmens o no, si és una aula com la que tenim aquí en la imatge, que és la que us ensenyava abans, on com a molt hi ha 20 estudiants, 25 estudiants, hi ha ordinadors i es fa en una aula, vaja,
Utilitzant les opcions del navegador, les opcions de seguretat que us comentava, la clau, el fet de que quan tothom comenci canvio la clau, el fet de que jo tinc el meu portàtil, m'assec a última fila de l'aula i veig totes les pantalles. I jo vaig fent, durant aquella hora, vaig fent la meva feina. Vaja, els estudiants sapiguen que, ja, que em tenen assegut per darrere, no crec que obrin una altra finestra de navegador per a buscar no sé què a la Wikipedia, ho dubto. Val? Llavors, clar, des del meu punt de vista, per mi, o sigui, els meus arguments són que el fet d'utilitzar aquest navegador, doncs, tot i que no siguin molt complicats ni molt, ni, i que no siguin salvables, per mi afegeix més elements a la logística de la prova. O sigui, ja en tenim prou en fer anar bé el qüestionari dintre de Moodle, utilitzar totes les opcions com TOC, etc etc. Llavors, si es fa servir una aula o es fan servir els ordinadors dels estudiants, requereix fer una prova, però bueno, jo la prova la faria sempre, tant amb el navegador com no, però amb el navegador és que és imprescindible, perquè si hi ha algun problema de que ens ve algun estudiant amb Windows 7 i resulta que la versió del navegador segur no és compatible amb el Windows 7, doncs millor que ho detectem abans que no pas el dia de la prova. I el dia de la prova doncs ja tinguem una solució per a aquest estudiant, no? Llavors, sense fer servir el navegador segur, en l'escenari que us comentava, d'aquesta aula, d'aquesta imatge que veiem, que jo m'assec darrere, més o menys veig totes les pantalles, jo veig que obtenim el mateix que proporciona el navegador si tenim aquesta visió des de l'aula, no? I per mi, doncs, millor que dediquem temps a pensar bones preguntes. Així, per tancar. Però vaja, aquells que cregueu que tenir totes les opcions de l'ordinador bloquejades i que només pugui interactuar amb el que són les preguntes i no hi hagi tècnicament opció de que obri més coses, perfecte. Però ja us dic, amb les proves que hem anat veient i que hem estat amb el context que descrivia abans, d'aquesta imatge, d'aquesta quantitat d'estudiants, d'una aula com aquesta, ja us dic que jo necessari no el veig, d'acord? Però que sapigueu que hi és i que funciona bastant bé. Bé, ja és l'última diapo. Ja està, doncs aquí us passaré els enllaços aquests de referència, val? Que són aquestes dues pàgines. O sigui, tenim una pàgina específica d'ajuda sobre el qüestionari, que aquí hi ha totes les opcions que permet el qüestionari, d'acord? Que jo us la passaré de referència, que sigueu conscients que estem en procés d'actualització perquè hem actualitzat la versió de Moodle i la versió de Moodle 4.1 doncs, té opcions noves i cosetes doncs, que potser en pantalla es veuen una mica diferent. D'acord? Aquesta seria la general i després en tenim una altra que és específica per fer exàmens del Moodle. I aquí tot el que estava al PowerPoint aquest que us he anat passant doncs, està tot explicat aquí. Val? Aquí fixeu-vos que moment de resposta a l'examen, 20 minuts, 10 minuts, hora de la prova, i llavors tota la descripció i el funcionament del navegador segur d'exàmens. D'acord? Això us ho passo, us ho passaré després. Llavors, no sé si hi ha algun comentari, algun dubte, no sé com veieu això del navegador segur d'exàmens, però ja he acabat. Però us contesto, o sigui, contesto, he acabat l'explicació que tenia prevista fer-vos. Mireia, si vols obrir el micro. No és una pregunta, o sí, no ho sé. M'ha semblat superinteressant el webinar. L'únic que em queda el dubte és si posem els alumnes tan junts, com, o sigui, entenc que la solució perquè no es copin o que no recordin, no? Perquè tot i que poden navegar entre les preguntes, que ja sé que es pot capar, però seria com fer exàmens completament diferents a la columna A i a la columna B, o alguna cosa així, o no sé com. Quina idea? Mira, sí, el que explicaven aquesta, que això no és ni del navegador segur, són opcions que ens dona el propi qüestionari del model, val? I si el configurem o el perfilem doncs, per fer una prova, encara ens pot ser més útil, no? El punt aquest d'exàmens diferents. O sigui, des del punt de vista del model, clar, jo entenc que hi ha matèries i hi ha proves que si no es fan exactament iguals hi pot haver alguna discrepància, alguna queixa, etc. Però vaja, Moodle ens proporciona, o sigui, la possibilitat de que cadascuna
que les preguntes d'un que contesta un estudiant s'hagin agafat aleatòriament d'un banc de preguntes més gran. Com a exemple, si ha de respondre 10 preguntes, jo tinc un banc amb 50 preguntes, cada cop que un estudiant va contestar, les 10 preguntes s'agafaran aleatòriament d'aquestes 50. Val? Però, a més, també tinc l'opció de que cadascuna de les preguntes s'agafi d'un banc aleatori diferent. És a dir, la primera pregunta, que, no sé, que serà, jo què sé, sobre un concepte concret, doncs que s'agafi d'una carpeta on hi ha preguntes sobre aquest concepte. I n'hi ha 3 o 4 o 5. Llavors, és a dir, el fet de que ens permeti que cadascuna de les preguntes tingui una font específica, la seva, ens permet que a l'hora de generar les preguntes les puguem dissenyar de que tinguin, de que preguntin coses similars, que tinguin el mateix nivell de dificultat, etcètera, etcètera, diguéssim, per evitar aquests greuges de que després un tingui un examen amb preguntes molt fàcils i un altre tingui, des del seu punt de vista, preguntes molt més difícils, no? Bé, això en un nivell, o sigui, preguntes aleatòries, d'acord? Clar, és feina perquè hem de tenir més preguntes de les que necessitem a la prova. Però lligat amb el tema de la reutilització, home, potser ara el primer any que fem la prova, doncs tenim les preguntes justetes o en tenim d'aleatòries poquetes i aquest banc de preguntes pot anar creixent cada any. O sigui, l'any que ve doncs, ens dediquem a afegir 2 preguntes més sobre cada temàtica que preguntem, val? I anem engreixant una miqueta aquest banc. I llavors, de manera que cada vegada és menys probable que les preguntes es repeteixin i que els exàmens doncs, acabin sent tots molt diferents, no? És més feina el fet de treballar en preguntes aleatòries perquè hem de tenir moltes més preguntes de les que necessitem. Bé, això una cosa. Després, l'altra és que, independentment de que siguin aleatòries o no ho siguin, vale? Sent aleatòries, també podem demanar-li al model que la prova, a no ser que sigui estrictament necessari que l'ordre de les preguntes hagi de ser tancat i hagi de ser aquell perquè la pregunta 2 va lligada al que ha contestat la pregunta 1, etcètera, etcètera, val? Que això també es pot blocar al model, però que les preguntes, un cop model les ha triat, les barregi totes. O sigui, que l'ordre sigui totalment diferent. És a dir, que quan, mentre jo estic contestant la pregunta 1, el meu company del costat, potser aquella pregunta serà la 7, la 8, la 9, d'acord? Al mateix temps, si utilitzem preguntes d'opció múltiple, les opcions A, B, C, D també es barregen. També se li pot demanar que es barregi. Val? I segur que me'n deixo alguna. No, preguntes aleatòries, ordre de les preguntes i ordre dins de les respostes de cada pregunta. No sé si amb això contesto. Sí. Vale. Sí, o sigui, no tindries 2 versions d'examen, sinó que cada estudiant que fa clic a l'hora de contestar l'examen se li dibuixa un examen totalment diferent del que té al costat. No hi hauria cap examen igual. Vale. Tot i que internament tenim les mateixes preguntes, el que passa que bueno, s'altera l'ordre de les respostes correctes. Si utilitzem preguntes aleatòries, llavors les preguntes sí que no són sempre les mateixes, però bueno, són opcions. D'acord? Vale. Moltes gràcies. Vale. El tema aquest de preguntes, de com... Tot això amb els 2 enllaços aquests que us ha posat la Tània, el de qüestionaris, està tot explicat de com es fa. Com sempre, si hi ha qualsevol dubte, qualsevol pregunta, estem a través del SAU, ens podeu contactar sempre, d'acord? Al xat no hi ha més preguntes? Molt bé. No, disculpa, Tània, simplement agrair-vos l'assistència, que heu vingut i espero que us sigui útil. Jo us animo a que ho proveu. Si no ha de ser una prova final de quatrimestre o una prova amb molt de pes, doncs ho podeu començar fent amb proves avaluatives doncs, que tinguin menys pes, que no siguin tan significatives, que no tingueu la sensació que us hi jugueu tant, no? Però us animo a que ho comenceu a provar i veureu que el qüestionari el tenim infrautilitzat i que, bueno, que estem convençuts de que és una eina superpotent i que us pot facilitar moltíssim el fet de fer les proves avaluatives, moltíssim, estem molt convençuts.
I de qualsevol ajuda que necessiteu, doncs, bueno, ja sabeu com contactar-nos, d'acord? Perfecte. Doncs, simplement doncs afegir el tema de l'enquesta, que el teniu a l'aula de Webinaristat, com sempre, i que la teniu disponible fins una horeta després de la finalització d'aquesta sessió. Gràcies.